Hola a tots i totes i benvinguts al Fem Esport d'este divendres, on analitzarem el gran partit que li espera al Club de Futbol Gandia demà mateix en el camp municipal de Castelló de la Ribera, en el Antonio Escuriet, front a la Unió Esportiva Castellonense. Anada de les semifinals en busca del gran somni de l'ascens per estar la pròxima temporada en tercera divisió, en tercera Real Federació Espanyola de Futbol. Comencem Fem Esport. Demà mateix, a partir de les 7 de la vesprada, arranca per al Club de Futbol Gandia les semifinals del play-off d'ascens a tercera divisió. Unes semifinals que començaran en el camp Antonio Escuriet de Castelló de la Ribera, en el camp on té la seu la Unió Esportiva Castellonense, i que finalitzaran aquestes semifinals la propera setmana en el Guillermo Lagüe. I nosaltres, des d'ací, des del grup Radio Gandia i des de Telesafor, tenim una grandíssima notícia que donar-los, i és que tant l'anada com la tornada, és a dir, tant el partit de demà com el partit de la setmana que ve, el podran veure en rigorosíssim directe a través de Telesafor, de la televisió que sempre ha estat del costat ja no sols del Club de Futbol Gandia, que també, sinó la televisió que sempre ha estat del costat de l'esport de la nostra ciutat. Per tant, demà, des de 15 minuts abans de que comenci el partit, connectarem en rigorós directe allí mateix, en Castelló de la Ribera, per a contar-los tot el que ocorrerà en l'anada d'esta semifinal, on el Club de Futbol Gandia s'enfronta, recordem, al segon classificat del grup tercer, a la Unió Esportiva Castellonense, un equip que ha arribat a l'última jornada jugant-se completament tot i amb eixa victòria es posava segon classificat amb 57 punts. 16 victòries, 9 empats i 5 derrotes és el còmput total d'un castellonense que cert és que no té el potencial de les temporades anteriors, però que sí és cert també que té una gran experiència en fases finals, en play-offs d'ascens, i és que esta serà la sisena vegada consecutiva en els últims, evidentment, 6 anys, on la Unió Esportiva Castellonense intenta aconseguir l'ascens a tercera divisió, això sí, les 5 anteriors, sense la fortuna, i esperem, per benefici del Club de Futbol Gandia, que esta tampoc siga la vegada on el castellonense aconseguisca eixe ascens a tercera divisió. Un castellonense que arriba després d'una temporada prou irregular, sobretot en la primera meitat, però que no oblidem, no perd ni un sol partit des del passat 30 de gener. I des d'aquell moment s'han disputat 11 partits i en eixos 11 ha empatat 6 i n'ha guanyat 5. No n'ha perdut ni un, com dic, en els últims 4 mesos, des del 30 de gener, i arriba a esta semifinal, possiblement, en un dels millors moments de forma. Per part del Club de Futbol Gandia, la veritat és que algo semblant. Porta sense conèixer la derrota, també, els últims 4 mesos, porta el Club de Futbol Gandia, almenys en lliga regular, sense conèixer la derrota en tot este temps, i arriba, possiblement, en el millor moment de forma de tota la temporada. Va haver un salt qualitatiu quan, en el Camilo Cano, el Club de Futbol Gandia va aconseguir vèncer a la Nucía B, i des d'aquell moment, el futbol, el físic i el cap dels jugadors i del cos tècnic del conjunt blanc i blau ha pegat un salt qualitatiu per arribar a esta zona de la temporada en el millor moment de forma, i per això els d'Adrián Fernández tenen totes les aspiracions de poder estar la propera temporada en eixa tercera Real Federació Espanyola de Futbol. Per tant, si no poden anar a l'Antonio Escuriet, si no poden anar fins a Castelló de la Ribera, en directe en Telesafor, podran viure este gran partit com els contem en esta promo. Sábado 21 de mayo, desde las 18:45 horas, en directo desde el Estadio Antonio Escuriet de Castelló de la Ribera y por las cámaras de Telesafor, el Club de Fútbol Gandía arranca el playoff de ascenso a tercera ref. La televisión de Gandía te trae el partido de ida de las semifinales para el ascenso. Unión Deportiva Castellonense, Club de Fútbol Gandía. El camino del ascenso siempre por Telesafor, la televisión oficial del deporte de la Safor y del Club de Fútbol Gandía. I ahir tenen tots els enfrontaments d'estes semifinals del play-off d'ascens a tercera Real Federació Espanyola de Futbol. El Crevillent Esportiu, que ha sigut el millor equip de tota la preferent, s'enfrontarà a un dels tercers que arriben també a esta fase d'ascens, que és el Ribarroja. El Patacona, per la seva banda, ha sigut el segon millor equip de la preferent, el segon millor líder, s'enfrontarà al Tàder, i ahir tenen també en la tercera semifinal
al Club de Futbol Gandia, que dona la casualitat a més que ha sigut el tercer millor líder i s'enfronta al castellonense. El Club de Futbol La Nucía B, que està enrolat en el grup del Club de Futbol Gandia, ja saben, s'enfrontarà a l'Aldaia, el Bunyol a la Vall d'Uixó i el Burriana al Rayo Ibense. De tots estos, el que guanye del partit entre el castellonense i el Club de Futbol Gandia, ho tenen ahí en la final número 2, el vencedor del E3 disputarà la gran final el 4 de juny i ja està confirmat, com els avançàvem així en Fem Esport el passat dimarts, en quart de Poblet s'enfrontarà al que guanye de la semifinal número 5, és a dir, s'enfrontarà al que guanye entre el Bunyol i la Vall d'Uixó. Per tant, si el Club de Futbol Gandia aconsegueix arribar a la final, el 4 de juny a les 7:30 de la vesprada s'enfrontaria en eixa grandíssima final i com a local al campió entre el Bunyol i la Vall d'Uixó. Una final que, com ja els avançàvem, torna a repetir, ja té seu, ja és 100% oficial. El camp de futbol de quart de Poblet serà la seu amb 2.000 espectadors i amb una gespa que està acabada d'instal·lar, una gespa artificial que està acabada d'instal·lar i que serà la seu d'este play-off d'ascens. Ja és la tercera temporada que aglutinen en una mateixa seu tots els partits, totes les finals del play-off d'ascens, i com és una fórmula que ha funcionat en les dues últimes anteriors, per exemple, la temporada passada va ser tot en Xàtiva, tornen a repetir aquesta mateixa fórmula, per tant, totes les finals, divendres, dissabte i diumenge, a un mateix municipi, a un mateix camp de futbol. Esta vegada serà el del quart de Poblet, amb gespa acabada de renovar i amb 2.000 espectadors, per a que, esperem, tots els aficionats del Club de Futbol Gandia puguen estar animant al seu club, al conjunt blanc i blau, en una possible final o contra el Bunyol o contra la Vall d'Uixó i celebrant allí que el Club de Futbol Gandia la pròxima temporada serà equip de tercera divisió. I fins ací este Fem Esport d'avui. Recorden que demà tenim una cita a partir de les 7:15, de les 18:45, ací a Telesafor, per a contar-los en rigorós directe eixa anada de les semifinals del play-off d'ascens a tercera ref. A les 6:45 de la vesprada, a les 18:45, en directe des de Castelló de la Ribera, des del camp de futbol Antonio Escuriet, els contarem. Esperem la primera victòria del Club de Futbol Gandia contra la Unió Esportiva Castellonense i la setmana pròxima també els ho contarem tot des del Guillermo Lagüe, com en està fent durant tota la temporada. També recordar-los que tenen les nostres xarxes socials per estar atents de tot el que ocorre a nivell esportiu este cap de setmana. Recorden la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia o el compte de Twitter @deportesgandia. Ahí tenen, com sol dir-se, el minut i resultat de tot el que ocorre en l'esport de la nostra comarca. Nosaltres ens despedim, diguem-los això, que demà tenim una cita a les 7:15. Fins demà.